Moro, moro. Voles per l'aire, Que bé que voles, avió. Gràcies. Hola. Hola. Som núvols d'aigua. Aigua. Aigua de pluja. Ah, plou, plou. Ah, plou, plou. Aigua. Aigua, plou. Les estrelles de mar. Endavant els peixos. Endavant els bocs. L'aire és invisible. El foc escalfa i fa llum. L'aigua mulla. I la terra és la terra.